Era. ¿Cómo has dicho? Sí. ¿De no? Ostres! Queen, estàs preparada per veure el teu somni fet realitat? Sí. Sí? Doncs escolta, tapem els retoladors i som-hi cap al magatzem. Va, anem-hi, anem-hi. Vinga, va, superherois, ai! Cap allà. Endavant. Va, va, superherois. Aviam, obrim les portes. Ai, quant de fum. No m'ho puc creure, crec que estic veient algú al fons. Home, eh? Sí, sí que ho estàs veient. Qui és, sí. Qui és? Qui és aquell d'allà, Queen? Qui és? El senyor empastifat. Anem a saludar-lo. Mira, apropem-nos-hi, apropem-nos-hi. Sí? Ai, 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 ai. Ai, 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 a mi em fa molta por, eh? Impressiona una mica, eh? Fa una mica d'impressió. No el podem tocar massa. Poso cap aquí. Mira, Queen, va, tornem a entrar. Queen, entrem, entrem, entrem. Entrem. Ah! Molt bé. Mira, escolta, Queen, aquí. Com pots veure, aquí ja tens el teu tro. Pots seure, posar-te còmode, d'acord? Seu, seu, oh. Seu. S'ho està pensant molt bé. Mira. Per cert, aquí tens les teves crispetes, la teva aigua freda, esperem que li sigui de suo agrat, eh? Sí, estàs bé aquí, Queen? Sí. Estàs còmoda? Sí, molt. Se't veu bé, eh? Sí, se'm et pots quedar ben relaxada. Doncs ara ens haurem d'enfrontar a la missió impossible que ens ha proposat l'Alexity, eh? Vinga, va. Estàs preparada per fer realitat el teu somni? Sí. Doncs vinga, som-hi amb el somni random de la Queen. Tenim el paper film, els marcs a la cara i començarem per tu, David. Estàs Oi. Preparat? Sí, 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 clar, estic doncs preparat. Doncs tens 30 segons que comencen d'aquí. 3, 2, 1, ara! Oh! No, això no s'hi val, eh? Ah! On d'anir així, això? Així! No s'hi val amb les dents! Crec que l'he lliurat, eh? Crec que l'he lliurat! Oh! Mirem el replay, mira't. Mira, jo em trec les ulleres. David, quina gràcia! No ha sigut fàcil, eh, la veritat. No, ja ho he vist. Està una mica desesperat. Mireu el senyor empastifador al fons. Fa una mica de por, també, eh? Va, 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 va mirant, eh, el senyor empastifador. Mària, és el teu torn? Sí. Estàs llesta? Sí. Doncs vinga, comences d'aquí ja! 3, 2, 1... Ara, som-hi! Recordeu, sobretot, a casa súpers, no ho feu sense la supervisió d'un adult, d'acord? Maria, apreta, apreta, home! Apreta, Maria! Ai, aquesta dona! Li falten superpoders, eh? Cui, com ho veus, tu, això? Molt malament. Molt malament, però menjant crispetes. Va, Maria, que te n'ensurs! No m'ho puc creure, no m'ho puc creure! Home, això està arribant. Va, Maria, apreta, apreta! 2, 1, tens! Mira, escolta, anem cap a la banyera. Queen, vols venir a veure-ho de prop? Sí? Va. Ai, la Queen baixa del tro. Escolta, ai, Maria... Ai, Déu meu! No, no hi ha drets! Senyor empastifador, no t'apropis massa a mi, eh? Ja sabem qui toca empastifar-se ple de xocolata. Sí, escolta, gràcies. Queen, vine cap aquí, que m'ajudaràs a tirar-li molta xocolata a la Maria. Xocolata amb llet, per cert, com tu has escollit. M'estic traient els mitjons per si de cas, saps? Maria, estàs llesta? Sí. Doncs ara sí. Quina hora és? Informeu-me, sisplau. No sé quina hora és. 3:15 de la nit. Fem realitat el somni de la Queen. Entro, Queen? Entra, Maria. Sí. Cap a dins. Un segon, deixa! Deixeu-me entrar tranquil·lament! Ah! Ah! No! No! Què passa? Sembla això? Charlie, i la fàbrica de xocolata. Veiem el replay. És que ens hem passat, eh? Bueno, i tu precisament a Queens, et veiem ganes, escolta. Mira, que ho des d'aquí, escolta. Nosaltres més, escolta. Gràcies per venir al Random.